Seguim en este ronem de dimarts, 3 de maig de 2022. Parlem ara de bombers, parlem de medi ambient i també d'altres moltes coses amb la vicepresidenta de la Diputació de València, presidenta del Consorci Provincial de Bombers de València i responsable de l'àrea de medi ambient de la Diputació de València. Maria Josepa Amigó, què tal? Molt bona nit, com estem? Hola, molt bona nit. Molt bé, així amb vosaltres. Un Tot plaer. de categoria, no? De categoria. Parlem de bombers en primer lloc, si te pareix. Molt bé, sí. Perquè estàvem veient que la integració de les brigades de la Diputació en el Consorci Provincial de Bombers de València els ha col·locat com a pioners, no?, en les tasques de prevenció i extinció d'incendis. Com està aquest procés? Sí, bueno, pues la veritat és que ha estat un procés molt llarg, la veritat és que un procés molt costós, però estem molt satisfetes perquè la veritat és que després d'integrar el que eren les brigades de Divalterra dins del Consorci Provincial de Bombers, pues som capdavanters en tot l'estat espanyol, en un consorci que, a part de l'extinció d'incendis, també es fa càrrec de la prevenció, i la veritat és que el fet de tindre un comandament que siga el responsable tant de la prevenció com de l'extinció fa que siguem molt més àgils i, com ja t'he dit, que siguem pioners en tot l'estat espanyol en aquest tipus de manera de previndre també els incendis forestals. Parlant de prevenció i extinció d'incendis, de bombers, encara tenim un poc fresques les vacances de Setmana Santa, Pasqua, també les intervencions que han fet els bombers a la muntanya. Quin balanç fan des del Consorci Provincial de Bombers? La veritat és que des de l'època de la pandèmia, que sabeu que el fet que no podíem eixir dels nostres termes municipals i que la gent no podia anar molt més enllà dels llocs que tenia a prop, es van incrementar moltíssim més el senderisme, la gent passejava molt més per les muntanyes i moltes vegades les persones no estan suficientment preparades o no duen l'avituallament imprescindible, i això incrementa moltíssim els rescats en alta muntanya, sobretot el grup especial de rescat en altura, el GERA, que són un grup de professionals, de bombers, però que són especialistes en els rescats en altura, i la veritat és que han fet moltíssimes intervencions en la muntanya, el que això significa que el Consorci Provincial de Bombers ha de dotar-los de majors recursos, i una de les coses que ens estan reclamant des de fa molt de temps i que per fi en el pressupost d'aquest any 2022 està ja inclòs és tindre un helicòpter a la seva disposició per tal de poder reduir el temps de rescats, i estarà ubicat en la localitat d'Alzira, que sabeu que allí tenim la Murta i el Barran de la Casella, que és una de les zones on se fa molt de senderisme i on més rescats hi ha, i això farà possible que puguem optimitzar la possibilitat de donar resposta quan hi hagin víctimes en la muntanya. Però el balanç és molt positiu respecte a la possibilitat que tenim de reacció front a quan tenim algun accident o algun incident en aquest tipus. Això vol dir també, Maria Josep, que els senderistes, la gent de la societat que volta, és més conscient de portar-se bé quan ix a la muntanya? Home, nosaltres fem moltíssimes campanyes en aquest sentit. De fet, sempre que ve la Setmana Santa i les Pasques, intentem que la gent sigui conscient de que clar que cal gaudir de la muntanya, però evidentment cal ser precabuts i tindre en compte que no tot el món està capacitat per a fer segons que trajectòries, i sí que intentem molt educar també en el fet que després, quan la gent va a la muntanya, ha de deixar-la quan la troba. No tenim que deixar les deixalles, si fem un esmorzaret o qualsevol altre tipus de coses, també tenint en compte que jo també soc una responsable de l'àrea de medi ambient, faig també molt d'èmfasi en que cal cuidar també el nostre entorn, perquè el nostre planeta sols en tenim un i evidentment cal cuidar-lo. I una de les coses que tenen molt en compte és senderisme. Normalment la gent que fa senderisme sol estimar moltíssim la natura i solen ser molt curosos en aquest tema. Ho ha dit vostè, és responsable de medi ambient també de la Diputació de València. En aquesta àrea també s'incidís molt en el que és el tema de la prevenció i extinció d'incendi, també amb ajudes directes que es concedeixen als ajuntaments. Quin balanç fan vostès d'aquestes sinergies entre Consorci Provincial de Bombers, ajuntaments, Diputació? La veritat és que el ser responsable de l'àrea de medi ambient en esta temporada, en esta època en la que se parla moltíssim de canvi climàtic, d'emergència climàtica, la veritat és que es fa estar que tots els recursos que es posen per a millorar el nostre medi ambient, el nostre entorn, són pocs, i una de les coses molt importants que consideren que és molt important és la gestió forestal. Els ajuntaments, que són aquelles administracions que estan més properes als ciutadans, sempre ens han reclamat moltíssim de recolzament a les administracions supramunicipals, com en aquest cas la Diputació, la Generalitat, per tal de poder donar resposta a aquestes emergències. N'hi ha molts pobles que tenen
són xicotets però que tenen moltíssima extensió en terreny, moltíssima massa forestal, i nosaltres hem triplicat la inversió que fem en gestió forestal des que vam entrar, des que jo soc responsable de l'àrea de medi ambient. Hem passat de 2 milions d'euros que s'invertien en la gestió forestal a 8 milions d'euros que invertirem este any. Per què? Perquè cada vegada més són també els municipis que tenen el seu pla local de prevenció d'incendis fet, que és absolutament necessari i és obligatori, i estan fent cas i són conscients de que tenen que fer aquesta tasca, i nosaltres des de la Diputació, des de l'àrea de medi ambient, en companyia de les brigades de la Diputació i de les brigades de la Generalitat Valenciana, els ajudem per tal de que mantinguin les seues muntanyes en el millor estat possible per tal de previndre els incendis forestals. Parlant de medi ambient, demà es presenta el pla Reacciona contra el canvi climàtic de la Diputació de València. Es pot avançar alguna coseta, alguna novetat de l'edició d'enguany? Sí, la veritat és que els nostres ajuntaments coneixen perfectament el Pla Reacciona. El Pla Reacciona, que a més crec que el nom ja ho dia, era reacciona pel clima, reacciona contra el canvi climàtic, contra aquesta emergència climàtica que com he dit abans, que tenim i que és una realitat. Vam posar en marxa aquesta estratègia, l'estratègia Reacciona, l'any 2020, i la veritat és que el que fem, a part de lo que ja hem dit, incrementar molt el recolzament als municipis per tal de la gestió forestal, també en el cicle integral de l'aigua. Encara que ens sembla mentida, les canonades de l'aigua van per baix terra i no es veuen, i són moltíssimes les deficiències que hi ha en les mateixes, i és importantíssim que els municipis s'invertisquen. Per ahir també hem triplicat les ajudes de la Diputació de València, també la mobilitat sostenible és molt important, també l'autoconsum, intentem que tots els edificis municipals puguen tindre autoconsum, les energies renovables, i una de les novetats d'aquest any són la millora dels espais naturals. També tenim que recolzar els ajuntaments que tenen un bon entorn natural per tal que el puguen mantindre, i evidentment sempre amb l'ajuda de les altres administracions ho fem possible. Tot esforç que fem entre totes les administracions és poc, i la veritat és que la resposta dels ajuntaments per totes les demandes que tenim sempre respecte a quan traguem les subvencions, també gestió de residus, també els plans de mobilitat, en tot això la veritat és que responen molt bé, són moltíssimes les sol·licituds que hi ha, són plans de concurrència competitiva, ells demanen la sol·licitud i qui té més punts evidentment s'ho emporta, però sempre n'hi ha una resposta molt positiva, i demà en avançarem un poquet com han estat les edicions passades i les novetats de l'edició actual. Maria Josep Amigó, en quines àrees creu que s'hauria d'incidir més per tal de poder dur endavant aquesta lluita contra el canvi climàtic? Nosaltres des de la Diputació de València el que tenim claríssim és que és molt important l'educació ambiental. Una de les coses que considerem que és prioritària és que des dels més menuts fins la gent més major, no sols des dels xiquets en les escoles, sinó també la gent major, tinguin claríssim que cal treballar perquè cada cosa de les que fem, cada gest que cada una de les persones fem en les nostres cases, en el nostre dia a dia, incidís també en la possibilitat de mitigar i de lluitar contra el canvi climàtic. I així tenim diversos programes, tant en els xiquets en edat escolar, que són per exemple bombers a l'escola, que ho fem junt amb el Consorci Provincial de Bombers, i anem a l'escola i ensenyem als xiquets també la importància de previndre els incendis no sols en la muntanya, sinó també en les llars, de vegades també els aparates elèctrics, quan ve l'època de fred, també intentem incidir molt en que cal tindre en compte com estan les instal·lacions elèctriques, no apropar les fonts de calor a les cortines, als sofàs, vull dir, aquest tipus de coses, i els ensenyem també als xiquets com cal previndre-ho, i també com cal previndre quan ixen a la muntanya, quan estan en l'entorn natural, i també el programa 50-50, que és un programa que fem en tota la comunitat educativa, en el que ensenyem a les criatures, als xiquets i a les xiquetes en les escoles, però també a tota la gent que intervé en la comunitat educativa, com poden fer per tal d'estalviar el consum, reduir el consum energètic, el consum de l'aigua en l'escola, i el que estalvien ho invertissin per tal que aquesta escola acabi sent més sostenible. És un programa preciós, que a més hi ha demanat a algunes escoles a veure-ho. La veritat és que té una resposta fantàstica, i els xiquets i les xiquetes i tota la comunitat educativa s'impliquen molt. I un altre que també tenim en marxa és l'Observatori en Ruta, que això sí que va dirigit no sols a les escoles, sinó també a totes les associacions dels municipis que puguen participar, i ahir ja poden participar també associacions de comerciants, associacions de persones majors, i la veritat és que també té una molt bona resposta, perquè és també una manera d'intentar lluitar contra el canvi climàtic des de les coses que podem fer cada un de nosaltres en les nostres cases. Per exemple, el tema d'ensenyar com podem fer la separació
separació, el tema del reciclatge, és molt important i és una de les qüestions, o com podem estalviar un poquet la factura de la llum, que crec que en aquesta època és molt important que la gent tingui consciència, i així que insistim moltíssim en l'educació ambiental, i per això també, junt amb les mancomunitats, hem posat en marxa l'educació ambiental a través dels educadors ambientals que recorreran tot el territori de les nostres comarques ajudant a la ciutadania per tal de fer possible aquesta lluita contra el canvi climàtic, intentant ensenyar-los aquests truquets que ha dit, aquests xicotets trucos que ens poden millorar el nostre dia a dia. Estem ja pràcticament acabant l'entrevista amb Maria Josepa Amigó. Jo volguera aprofitar també, donat que vostè és presidenta de la institució Alfons el Magnànim, volia preguntar-li per com ha vist la participació en la Fira del Llibre de València d'enguany. Bueno, la veritat és que avui ha tingut que tancar la Fira del Llibre perquè la pluja no ens ha deixat estar, però la veritat és que és molt satisfactori el resultat, perquè des de la institució Alfons el Magnànim no podem més que felicitar-nos. Jo sempre els dic als companys i companyes que són responsables de la institució Alfons el Magnànim que sols me'n donen que alegries, perquè som una editorial pública que evidentment fem aproximadament a una publicació setmanal. Imagina't, entre edicions, coedicions, entre debats, revistes que també editem. És moltíssim el que se fa, la capacitat editorial que tenim des de la institució, a més també la resposta que després tenim per part dels lectors i les lectores, i això ens ompli de satisfacció. En la Fira del Llibre, a part de poder tindre també la producció de molts poetes i molts autors de la nostra literatura, que estem molt satisfets d'haver-ho pogut fer en marxa, quan dia de poetes ho dia perquè tenia en la ment que hem editat la poesia completa de Joan Fuster en aquest any de Fuster, que crec que és molt important. I ja està, en la Fira del Llibre tenen en l'estand de la institució Alfons el Magnànim, allí tenen també la possibilitat de veure totes les novetats que hem tret aquest any, i estem molt satisfets. També hem col·laborat en altres coses que també són part de la nostra cultura. Una que me fa especial il·lusió, que la vam presentar no fa molt, és La Ruta Gràfica, que és un llibre en el que es mostren tots els cartells i tots aquells flyers de l'època coneguda com a Ruta del Bacalao, així en València, que crec que és un llibre preciós, que també el poden trobar a la Fira del Llibre. Vull dir que crec que paga la pena que la gent vagi a la Fira del Llibre per el que significa i que s'acosten a l'estand de la institució Alfons el Magnànim i que vegin com una editorial pública com és el Magnànim està ahí recolzant, sobretot als nostres autors i autores, que crec que és molt important. I que no es perga mai la costum de llegir. Per supost, jo crec que llegir ens fa lliures, això és així. Pues Maria Josepa Amigó, vicepresidenta de la Diputació de València, responsable de l'àrea de Medi Ambient i presidenta del Consorci Provincial de Bombers de València, moltíssimes gràcies per haver-la tingut avui així en Rodem, en Levante Televisió. Moltes gràcies a vosaltres. La vicepresidenta de la Diputació de València, que ens ha fet un resum pràcticament de tot, de bombers, de medi ambient, del Pla Reacciona i també de com està anant aquesta Fira del Llibre de València. Nosaltres fem una xicoteta pausa i de seguida estem ja entrant en l'última part d'este Rodem.